Comencem la segona part d'aquest Mataró al dia. Com cada dilluns ho fem en format tertúlia, avui molt ben acompanyats per repassar l'actualitat esportiva que ha generat ja no només aquest cap de setmana, sinó les darreres setmanes, per si no recordo malament, aquesta és la primera tertúlia des de Setmana Santa i això fa que hi hagi molts temes a tractar. Passem a repassar els convidats. A la meva dreta tenim a Santi Carreras, què tal, benvingut. Hola, gràcies. També a la Marta Bach, què tal, benvinguda. També tenim en Pere Robert, què tal, benvingut. I el Josep Gomà, benvinguts. Tots quatre en aquests estudis Bizigonya de TV Mataró per repassar l'actualitat. I deia, l'actualitat ens portaria a parlar de l'actualitat més recent, del que ha estat aquest cap de setmana, però perquè es tractava d'un fet històric. La primera vegada que es disputava una final de Champions femenina de waterpolo, i aprofitant que tenim gent vinculada en el món del waterpolo, què millor que començar parlant d'aquesta final, que s'hi va arribar amb una temporada, podem dir, excel·lent, no? Amb un Mataró que s'hi plantava sense perdre cap partit, però que a Sabadell ens va tocar perdre. Com vau viure la final? Perquè sé que l'heu viscut de diferents maneres, cada un de vosaltres. Qui vol començar? Ella. La que va començar, ho vas viure a la piscina, no? Però des de la vessant nostra, des de la vessant periodística, no? Sí, sí, vaig tenir l'oportunitat de poder fer-ho amb la Maria Guixat a Catalunya Ràdio, i em va anar molt bé perquè també ho vaig viure d'una altra manera i amb menys nervis, i potser vaig poder analitzar o treure les conclusions amb una mica la ment més freda i no tant amb el cor, si ho hagués estat allà al costat a la grada. Però bé, un fet històric, llàstima de com va acabar, i res, treure conclusions per aquest final de temporada. Qui més? Jo vaig veure la graderia, evidentment. Déu-n'hi-do, la graderia. Sí, no, molt bé, molt bé. L'ambient que es va viure. Molt maco, un gran ambient, les dues aficions de Mataró i del Sabadell, una piscina que és una de les millors, jo diria, de tot l'estat, i que es poden fer una gran competició com va ser. Bé, el que diria la Marta, una llàstima, de tota manera, a veure, no tenim de treure mèrits al Centre d'Educació Mataró, com has dit tu molt bé, doncs no havia perdut cap partit, havia guanyat l'Olympiacos, que per dues vegades consecutives havia sigut anterior campió d'Europa, i la llàstima va ser al final del partit. Va haver-hi un moment determinat, i la Marta pot analitzar-ho millor, perquè és un jugador que sigui actiu, a la segona part, doncs, que es va haver-hi una sèrie de desajustos a la defensiva del Mataró, i el Sabadell va agafar un avantatge de 3-4 gols, que al final, malgrat que es va apretar i es va arribar quasi a l'empat amb un xut final, amb un revés final de la boia de la Vivian Sevenick, que va parar la Urester així, pum, la va tocar i no va entrar. Era l'empat i llavors haguéssim pogut anar amb els penals. Però bé, la gent que venim del món de l'esport, i tots hem passat per això, home, això tens de continuar. Vull dir, hi ha numerosos casos d'això, que perds una final, però tens de continuar insistint, si pot ser, amb el mateix equip, perquè està acoplat i tal, perquè la propera puguis guanyar. Jo sempre agafo com a exemple la final del waterpolo masculí a Barcelona, que es va perdre, i més o menys amb el mateix equip es va arribar a Atlanta dintre de 4 anys i es va guanyar. Bé, aquesta és la mentalitat que es té de tenir per anar endavant i per provar-ho una altra vegada. Aquí passa un any, només un any que ve tornem a provar-ho. Per tant, endavant. Ja diuen sempre que per jugar o per perdre una final has de jugar. Passa que això consola molt poc, perquè quan la jugues suposo que... En aquell partit jo crec que es va notar molt també, tot i les jugadores, que al Sabadell hi havia jugadors que no havien jugat tantes finals, les finals que portava el Sabadell, jo crec que a sobre hi havia jugadores molt experimentades que jo sempre ho dic, la Maica potser no va tenir els seus minuts, però els minuts que va tenir es va notar molt, la Laura va sortir en el partit que havia sortit, i nosaltres al final va ser una mica la sentència aquesta de segona part, tot i després ho veies, analitzaves la primera, tercera i quarta part i són excel·lents, passar que ja vas a remolc i a una final anar a remolc és molt complicat. Hem d'estar molt contents com a club
passa que fa mal, jo sé que ha fet molt de mal aquesta final i espero que ara per aquest final de Lliga, per aquest play-off, es recomposin totes perquè s'ha d'anar per aquesta Lliga. Ja veieu que hem perdut una jugadora però guanyant una comentarista, eh? És curiós que estem una temporada que el Centre Natació Mataró només ha perdut amb el Sabadell. Sí, sí. Ningú més. Ara cal destacar. Portava una quantitat de partits guanyats a Europa, em sembla, 13 o 14, però comptant els de la temporada passada. Sí, sí. És una Copa d'Europa, és una final. En l'esport mataroní, jo crec que és el més gran que s'ha fet mai. És a dir, potser l'hoquei petit dels anys 60 van jugar, però no van arribar a una final europea. Devien arribar a la segona eliminatòria. Semifinal. Van caure quarts amb el Reus. Primer havien eliminat el Benfica i va ser aquella eliminatòria que abans parlàvem del velòdrom a Reus, bufetades. Des de llavors es deia allò, que igual no queda gaire bé dit, fot-li que és de Reus, que es deia Mataró. Aquesta expressió és mataronina? No ho sé, aquí es deia. Igual és de Tarragona, tot pot ser que ho diguin a Tarragona. Però aquí es va adoptar, no? I llavors va venir la tornada aquí i aquí el velòdrom. No havia passat massa gran cosa i els àrbits, aquí va haver una mica de follon a la pista, van decidir parar el partit i es va acabar al Palau d'Esports de Barcelona, a l'antic, a Porta Tancada. I no es va poder recuperar. Em sembla que havien quedat 3-1 i aquí un 0. Doncs són les presències europees de l'esport mataroní, l'hoquei, el waterpolo i el bàsquet femení també en el seu moment, perquè eren campiones de Lliga i jugaven. Era un moment en què encara el bàsquet femení estava a un nivell relativament baix i superaven la primera ronda, però queien a la segona ronda normalment. Però jugant Copa d'Europa també. Com a equip, potser individual, tenim alguna altra referència, algun esportista d'europeus i mundials, però a nivell de club... Va ser un fet històric. Al final ho pares a pensar pel waterpolo, català, estatal, el que vulguis, una final europea, dos equips d'aquí, crec que costarà, espero que no, però crec que costarà molt en repetir-se. Si és que no hi arribi el Sabadell, hi arribi el Mataró. Home, això està clar, per suposat, però és veritat que pugui aconseguir que tots dos vagin per l'altre cantó del quadre, que arribin a... Bueno, és algú històric i va ser molt maco, i el que diu, ell ho va veure des de la grada, jo estava just a l'altre cantó, i jo els deia, dic, el que acabeu a les jugadores, el que acabeu de viure és algú històric i que guardeu-vos-ho perquè, com aquells partits que hem jugat al Sorall amb la grada a sobre, una mica semblant això, perquè jo em fixava sempre més amb el Mataró. I la massa que van arribar a moure de nens i de categories i tot, jo crec que estava pràcticament tota la categoria masculina i femenina a la piscina i això és increïble com a club. Suposo que al final també seria més maco poder-la jugar contra algú que no fos el Sabadell. Sincerament, les jugadores... Perquè fes una mica més d'Europa. Si no, sembla que estigui jugant la final de la Copa de la Reina. Sí, perquè al final sempre jugues... Amb el Sabadell aquest any no sé si deien que jugàvem 7 vegades o... Arribes a jugar massa vegades. Jo també he arribat l'any que vam jugar Copa d'Europa, que vam jugar Supercopa, al final ja és un... I també costa, perquè mentalment, ara tu, ara jo, no acabes. I sempre t'agrada anar a Europa i trobar-te a altres equips. Per això també té la gràcia de la competició europea. Segurament ha de ser, en competició femenina, un dels partits entre clubs amb més espectadors, no? Probablement, probablement. No ho sé, a veure, hi ha piscines que hi ha molta, per exemple, a Hongria, però vaja, no crec que 1.500 persones, quasi 2.000 persones que hi havia aquí a la piscina del Sabadell. Com a molt, les piscines com Quirixi, però tampoc crec que tampoc, o Olympiacos, però no sé si entra tanta gent, no? No, no, tanta gent, no, Olympiacos. No entra tanta gent. No. Jo crec que si no és la de més aforament, deu estar allà, eh? Sí, sí. Vam parlar després del partit amb Dani Ballart. I l'escoltem i comentem les seves paraules. Evidentment ens ha encantat, hem sigut molt feliços jugant això, però ara això fa molt de mal. Fa molt de mal, fa molt de mal. I jo no sé com recuperarem això perquè això és molt dur, molt dur, molt dur. A l'entorn ha passat la pressió, ha passat el moment, ha passat la il·lusió, ha passat la tensió... Ha passat tantes i tantes coses
però bueno, quan semblava que ens enfonsàvem hem ressorgit i hem tingut l'última i la vida és així. Mira, això dels mereixements no hi crec tampoc. Les coses arriben quan realment el destí, l'univers, creu que t'han d'arribar. Jo crec que alguna cosa no hem fet de més per poder mereixer-nos el poder guanyar la Champions. Són declaracions de Dani Ballart, tot just acabat el partit. Potser ens pot donar. Què passa el dia després a l'equip? Com reaccionen, què diuen, què els diu l'entrenador? No, aquí sé que hi ha hagut un silenci bastant necessari per les dues parts. Per sort, el calendari provocava una mica això, no? Sí, també ha anat bé ara que les jugadores han marxat. Bueno, pots agafar-ho una mica bé o malament, depèn de com tu vulguis mirar, perquè també m'han... Psicològicament, que tu acabis tocat d'aquest partit i te n'hagis d'anar amb selecció, que tu has d'estar al 100%, també és difícil, però els canvis de xip que també et van bé per agafar aire. Sé que els ha anat bé aquesta setmana de Setmana Santa per pair-ho tots una mica, tant en Dani com les jugadores, i res, sé que ara han començat, ara per encarar ja el play-off, i entenc que amb ganes i amb ànims. Ha sigut dur per elles, i perquè s'ha vist amb en Dani, també, ha sigut un cop fort. Com l'has vist, tu que coneixes més en Dani des de fa més anys? Sí, bueno, no, normal. Fa quatre dies. Sí, 4 dies. És la reacció típica de com surts. Llavors, bueno, està bé perquè també he deixat els tòpics de banda, que hagués pogut tirar de tòpics i, bueno, demà mateix ja ens aixecarem, tenim de pensar... Està bé perquè d'alguna manera ha encaixat un cop molt fort, ho reconeix, malgrat una cosa, segurament alguna cosa no haurem fet bé per arribar a assolir el campionat, i bé, és una reacció que està bé. Jo crec que, a veure, estem de passar, com ha dit la Marta, els dies, una miqueta els dies, ha anat molt bé això de la selecció, perquè tothom queda una miqueta dispers, es viatja, i és una altra història, estàs en una altra clau, no?, del joc i de la selecció, no? I això anirà bé, ara queden 2 partits i els play-offs, i per tant ja estem al final de la temporada. Jo crec que quan tornin de la selecció ja haurà passat quasi 3 setmanes, i per tant encara quedaran 2 partits, o sigui, el play-off encara queda ben bé. Més o menys. A la selecció es troba la majoria de les que es van trobar a l'aigua. Sí, però és diferent. És molt diferent, eh? Marta ho sap, això. Jo he jugat una Copa de la Reina guanyant el Sabadell, perquè clar, el tòpic era que nosaltres guanyéssim el Sabadell, que no que elles ens guanyessin era algo normal. I clar, que va ser molt dur per elles, i el típic de que cada una pel seu cantó al moment quan acaba el partit, arriba a la selecció i no... Són bastant ubicades, si no, no podries estar en una selecció si no t'ubiques en aquests aspectes. Fa mal, necessites el teu dia, suposo dia, dia i mig, però canvies molt el xip i és que al final també és necessari. No ho sé, també a vegades parlem a casa, el tema aquest de que quedar segon d'Europa sembla que sigui una desfeta. També es podria dir que per primera vegada van guanyar el d'Unai Baros, no? Sí, sí, però no l'havíem dit. Que no se l'havia guanyat mai. Sí, sí. Vull dir que és un èxit també, no? Arribar al final vam guanyar d'un equip que sempre havies perdut contra ells. Ho has arribat a una final, o sigui, és que no havíem arribat a una final. Segona vegada que arribem a una Final Four, arribar a una final és algo també... Però bueno, com que veus com va la temporada, veus com venia l'equip, veiem molt a prop aquesta Copa d'Europa. I per això suposo que també ha fet mal. Alguna cosa més que vulgueu destacar del... No, que hi tornaran segur. Sí. No? Home, jo crec que ara que es tracta d'una miqueta de mantenir l'equip per la propera temporada, no sé si reforçar-se amb alguna jugadora més, això els tècnics del club decidiran, per intentar un altre cop... Però Pere, aquest any ha perdut potencial. Sí, per això ho dic, que tenen de fitxar algú més. Ara suposo que es començarà a veure com estan les coses per l'any que ve, quines estan jugadores que ja estan firmades, qui no, tema contractes, i ara ja començarà, segur. Sí. Dani Ballart acaba contracte aquesta temporada? No en tinc ni idea. No sé si era aquesta temporada o la que ve. No en tinc ni idea. A qui li van preguntar què tenia pensat fer era Simone Van de Kratz, i ella va dir que ella es quedava una temporada més perquè crec que ella deu tenir contracte, tenia... Dos anys de contracte, però abans de jugar aquesta final a 4 va dir que aquest any el volia passar a Mataró, era previ als Jocs Olímpics, i que
Home, aquestes segur que ha tingut ofertes de fora, segur. Segur. I tant, segur, 100%. Moltes. Però són jugadores que els han estan molt bé aquí, sí. Són molt, o sigui, estan molt contentes, tant ella com la Rita, la Vivian. La Vivian ja és una mataronina més. La Sílvia, que la Benya, que a vegades ens la deixem, però es sembla com si no fos estrangera. És una, bueno, jo que ara l'has vist més des de fora, s'han integrat molt bé i estan molt contentes aquí. Jo espero que el, bueno, el grup, el gruix de l'equip, segueixi. Una de les coses que em va agradar, el que dèieu, ara que han marxat a selecció, potser han hagut de passar un dol, però és que les jugadores destacades del primer partit de cada una de les seleccions van ser jugadores del Centre de Natació Mataró. La Rita va ser la jugadora destacada del partit d'Hongria, crec que la Simone o la Vivian va ser la jugadora destacada del Països Baixos i la Sílvia Benyo del partit d'Itàlia. Per tant, van marxar afectades moralment, però amb les seves seleccions van seguir aportant la seva qualitat. Seguim repassant l'actualitat esportiva i ja us he passat una llista de la compra molt àmplia. Molt àmplia i segurament no arribarem a tot. Però sí que en aquesta setmana és rabiosa actualitat que es juga a la fase d'ascens a Lliga Femenina Challenge a partir de dijous a Mallorca amb la presència de l'advisòria Buet en un cap de setmana on la Unió Esportiva Mataró Masculí ha aconseguit el bitllet, tercera vegada consecutiva que aconsegueix el bitllet per disputar les fases d'ascens a l'EP Plata. Aquí un dels... Aquí què fem? Posem aigua al vi o no? Clar, això és el que anava a dir. Són dos equips que jugaran una fase d'ascens, però no sé fins a quin punt la realitat dels propis clubs, dins del propi club, són conscients de que si aconseguissin aquest ascens en una categoria tan alta, es podien permetre el luxe de jugar en aquesta categoria. La Unió Esportiva de Mataró ha dit que sí. Home, però si són tres anys consecutius, tocaria, no? Home, pel prestigi de la ciutat de Mataró pel bàsquet, tocaria, sí, esclar. Prestigi que ja ni ens en recordem. Clar, si esportivament l'equip demana, no?, amb resultats, que el seu sostre potser està una mica més amunt de la... L'equip certifica. Clar. Que està en condicions de... No? Condicions d'arribar-hi. Després ja entrem a la història de mantenir-se. I de, suposo, de tenir pressupostos més elevats, de necessitar reforçar l'equip... No ho sé, ja estem... Llavors també si el vols reforçar o dones un premi als que han pujat i mantenir el bloc que ha pujat... Clar, això són idees que... També depèn de la disponibilitat dels diners, de la disponibilitat de diners que hi hagi... Però això és el que sempre parlem quan s'aconsegueix esportivament un èxit, si s'ha de mantenir... Si el club ha d'apostar per aquest èxit o és un risc que posa en perill l'entitat, en el sentit que et costa diners i han de sortir d'algun lloc. Sí, però jo repeteixo, no estem parlant d'un cop que hagi passat un cop, és algo puntual, sinó són tres temporades seguides, no?, que es classifiquen en fases. Jo crec que és molt difícil, i no, ho desconec bastant en el meu àmbit, en el tema del club. No vull pensar-me en el tema bàsquet, tema clubs de bàsquet, perquè no sé com va, però espero i que així sí, que puguin fer l'esforç, que si realment es classifiquen... Bueno, aquí les decisions les té de prendre el club i totes aquestes preguntes que s'ha fet aquí sobre la taula, se suposa que la Junta Directiva els tenen de fer. Esportivament està clar, han aconseguit els esportistes arribar a un nivell que els permet poder fer aquesta fase d'ascens i si ho guanyen, el club es té de plantejar tot això, no? Si econòmicament, si es té de fitxar els jugadors, si els dona un premi dient, nois, estareu però aquí patirem i tornarem a baixar, però us ho heu guanyat, endavant, no? Jo me'n recordo que el Centre de Natació Mataró aquesta decisió amb l'equip masculí va pres més d'una vegada. O sigui, l'equip masculí s'ha guanyat anar a participar a Europa i per temes econòmics, etcètera, doncs la Junta Directiva va decidir que no hi anessin. I es va dir, i pot agradar més o menys als jugadors, però és el que hi ha. Pot desinflar més d'un jugador que deu pensar, doncs vaig a jugar a un altre lloc. Més d'un jugador ha marxat de Mataró, veient que el límit aquí a Mataró era el que era. Jo penso que és molt assenyat de fer aquestes reflexions, perquè estem acostumats a veure que hi ha algú
que allò que es tira més el braç que la màniga, no?, en moltes ocasions, i això, no, i això acaba hipotecant a l'entitat. Per tant, és a dir, el que fa un bé esportiu els acaba fent un mal bé social. Per tant, no, fàcil no ho és gens. Si Mataró fos una ciutat generosa, amb espònsors, amb suport, que has d'agrair els que tens, però això no passa. I també hi ha altres esports que estan així, no? No només el bàsquet, no? Bueno, l'hoquei. L'hoquei, no? L'hoquei està a un punt de pujar, de tornar a la hoquei lliga. Per tant, el que hem parlat ara també serviria per l'hoquei, no? També serviria per l'hoquei. També teníem el president de l'hoquei ara fa unes setmanes i li preguntàvem pel tema del femení, que estava lluitant, que al final no aconseguirà plaça per Europa. Però li plantejàvem, escolta, si l'hoquei aconsegueix plaça per jugar a Europa, què fem? Què fem? També deia que endavant. O sigui, la sensació que he tingut darrerament en les entrevistes que he pogut fer a gent del món de l'esport... No, però això és positiu, és a dir, que hi ha... És que hi ha com unes bones sensacions. L'entrenador de la Unió Esportiva Mataró Masculina, el Charlie Giral, li preguntava quin ha de ser el sostre, i ell creia que el sostre ha de ser l'Ep Plata. I que si no, el club no fa aquesta passa endavant de l'Ep Plata, que ell no s'hi veu. Perquè és un entrenador que porta tota una trajectòria, que va venir aquí, va salvar l'equip de baixar a Copa Catalunya, gradualment ha anat aconseguint passar fases, i aquesta, la següent fase, segons ell, és que l'equip, si aconsegueix sempre l'ascens de categoria, sigui jugar a l'Ep Plata. Sí, sí, aquí... Per exemple, també deies... No, no, digues. Deies també allò de l'advisòria. Sí. Que ve d'una temporada de perdre-ho pràcticament tot i ara està per pujar, per intentar pujar allà on ho va perdre quasi tot. Clar, és complicat el tema. En aquest cas és un projecte nou que ha començat de zero aquesta temporada, que ha aconseguit disputar les fases i ara caldrà veure la resposta en aquestes fases d'ascens. Clar, però tot això esportivament és molt engrescador, però després econòmicament és frustrant, no? Per tot aquests esportistes que aconsegueixen aquest èxit esportiu, que després els diguin, no, és que la caixa està buida, no podem respondre al que heu guanyat a la pista o al camp, no? Ja sé. Aquí jo crec que millor sempre pensar que hi ha tres potes que per anar endavant amb les entitats esportives. Una és el propi club, o sigui, el gruix que té el club, no? Social, de socis, la capacitat que té, l'altra pota seria patrocinadors. O sigui, massa social, patrocinadors, institucions. Si una d'aquestes potes és dèbil, patim. Home, i aquí el tema social dels clubs, en la majoria dels casos és dèbil. Era el Centre Nacional Mataró, una de les potes potentes és el tema social, m'entens? O sigui, tens quasi 6.000 socis, patrocinadors, així, i les institucions fan el que poden, però té tres potes, més o menys. I que tampoc és el mateix, suposo, un equip de waterpolo amb un equip de bàsquet, no? A l'hora dels pressupostos i tot. Home, jo crec, no entenc, no sé com va, eh? No ho sé, eh? Home, categoria més alta és la del waterpolo. Sí, categoria sí, però és el que parlem sempre, el tenir un equip femení. Sí, a nivell de pinces federatives... No, però jo no dic només això, sinó el tenir un equip femení que pugui competir a Europa, el pressupost que tu necessites, no crec que sigui el mateix. Més alt o més baix? Més baix, que un equip masculí que et pugui competir també a Europa. Perquè aquí no estem parlant d'anar a Europa encara, eh? No, estem parlant de pujar. Bueno, de pujar, però, o sigui, de fer una aposta per un equip. No sé si m'equivoco o no. Jo crec que no hi ha ningú que tingui una massa social com el natació. No, aquí no. I a més té algun patrocinador que ajuda i té l'Ajuntament que ajuda. I també Generalitat ara i el Consejo Superior de Deportes, clar, aquí... La promoció de l'esport, l'argument deu ser això, no? Sí. Ara hi ha hagut tota una sèrie d'ajuts, que no sé si ho... És el del Consejo Superior de Deportes, que ajuda els esports que tenen possibilitats de fer medalla a París. Waterpolo masculí femení... Perquè és com el Plado. No, és un ajut directe de diners. En els clubs? En els clubs d'esports que poden tindre la possibilitat... Però sense saber si aportes gent o no a la selecció?
Sense saber. No perquè és per promoció tot... de l'esport. Sí, sí. Però hi ha el tema que segur que s'ajudarà més en els clubs forts. Esclar, però jo... I les diferències passaran ja, a ser més clar, grans, com passa amb tota la vida. Bueno, sí, però clar, si tu apostes tens uns jugadors o jugadores que estan a la selecció... I tornarem a fer fort per entendre el Sabadell o el Mataró. Sí, però abans... no massa diferència, eh? No, no massa diferència. Eh? No, però que deia el Josep... En aquest cas, llàstima. Ja. Home, aquest sí. cas, llàstima, som de Mataró. Jo pensava, amb el waterpolo, pensava, Marta, un equip femení que puja a divisió d'honor, pobretes deuen pensar, és que rebarem bufetades, bueno, bufetades pallisses sí. per tot arreu. Jo amb quina, he, amb quina il·lusió has de pujar? Jo això he patit, també. Entres a l'aigua. Sí, sí, però pel que tinc entès, aquestes ajudes... Bueno. Sí, clar, que ho he patit en contra. Jo vaig començar jugant a Divisió d'Honor, que estàvem lluitant per entrar a Copa de la Reina. Mm-hmm. Llavors, nosaltres anàvem darrere, ens anàvem a Medi o anàvem a Sabadell, que no sabíem per on... Per on venien. Per on venien. Clar, és que éreu juvenils o cadets. Clar, clar. Bueno, era, bueno, és 15 anys, el club que va fer l'aposta per tirar endavant. Per tirar endavant. Però cadet devia jugar tu ja a Divisió d'Honor. Infantil. Infantil. Sí, bueno. 13 anys. No, però... I a l'hoquei patins femení ve passar bueno, sí. coses semblants, eh, també. No, però per exemple aquí hi ha un que són circumstàncies diferents, no? Però per exemple hi ha un club que és el Batxeite de Tenerife, masculí femení, sí. que bueno, han fet participat tots dos a la Copa de Rei el primer any que han pujat, eh? I aquí ha aconseguit molt part institucional, perquè socis no tenen o la massa social molt dèbil. Algú que paga. Patrocinadors potents, o a la illa i tal, i institucions. I això, pum, ha pujat amunt. Bueno, molt primer any, eh? Després parlarem de Raúl Monroy, l'entrenador del Club Esportiu Mataró. Però per Twitter va donar un... el fet de que l'Ajuntament de Sabadell subvenciona amb 100 i pico mil euros els dos equips de waterpolo, masculí i femení. Deia, clar... Jo, no, i era jo, una... Jo no tinc tan clar això, però bueno... I era una... Posava una notícia del diari de Sabadell. Clar, i deia... Clar, l'Ajuntament de Sabadell apostant 100 i pico mil euros pels dos equips perquè competissin a Europa, i llavors posava, a nivell mataroní, posava la notícia de la subvenció de 15.000 euros de fa uns anys sí, ja per objectius... que s'ha pujat una mica. Sí, s'ha pujat. Però a part reben per promoció esportiva de l'Ajuntament reben bastants diners al Centre d'Atenció de Mataró, eh? Que potser són pocs, segur que podria ser, però jo crec que arriben quasi 90.000 euros en tot plegat. Eh? Sabadell no ho sé. Jo sé que, més que el president del Sabadell sempre s'està queixant de que sí. no rep diners, sempre es queixa, com el de Mataró també. Del 90 al 100 tampoc hi ha tanta diferència, doncs. Però no sé si és, ell diu per Europa. I aquí diu per tot el club, per tot el club. Per l'activitat del club. Per l'activitat del club. Hi ha una part específica, que són 20 i alguna cosa, sembla ara, que estan, crec, per al tema europeu. Però clar, si... És que... allò de promocionar la ciutat fora, per entendre. Sí, és una miqueta això. Sí, sí. Bueno. Què més? Actualitat de... Hem parlat de l'hoquei patins, que també pot pujar a hoquei lliga. De fet, ho hagués pogut fer aquest cap de setmana a Lloret, que sembla que sigui una ciutat fetitxa per l'hoquei patins mataroní. No va poder ser perquè va guanyar el Sant Just, però aquest dissabte, 5 de la tarda, el Jaume Parera juguen Mataró-Sant Just amb 5 punts d'avantatge, 6 punts en joc. Per tant, tot el que sigui empat o victòria del Mataró serà... No, sí, em sembla que ja t'ho havia comentat, que han guanyat tots els partits de casa aquesta temporada. Tots els partits de casa des del 26 de març de la temporada passada. Vale, però comptant aquesta temporada tots guanyats, que em sembla que és una cosa que evidentment no s'havia aconseguit mai amb hoquei ni amb l'època històrica. Sempre hi havia algun empat pel mig o alguna cosa així. Però potser no s'ha de dir que... Però bueno, un empat ja val ara. Un empat ja val, un empat ja val. Veurem. Handbol. Handbol femení, handbol masculí... L'handbol femení ha fet una gran temporada. Amb les baixes que ha tingut a mitja temporada, a la part final de la temporada, al final cinquenes, perquè aquesta setmana perdien contra l'Alacant, sí, no tot i que anaven guanyant 11-18, van acabar perdent 22-21. Van perdre
el quart lloc amb la Roca, que em sembla que mig minut acabant, els partits es jugaven simultàniament, i mig minut abans d'acabar el partit estaven empatats tots dos, i el Mataró va rebre un gol i la Roca el va marcar. I van capgirar la classificació. Però bueno, està bé, la classificació està molt bé. És un altre tema d'aquests que parlàvem del pujar de categoria. Ara mateix aquesta categoria, pujar-la de sobre, és una cosa que és utòpica, absolutament. Que no és la de dalt de tot, és la que... que això, una altra cosa del tema de... Divisió d'honor, or... Algun cop a mi m'agradaria parlar del tema dels noms de les categories. Posem-nos-hi. De veritat, obrim. És un xou... De veritat, és un xou per no dir una paraula més. Per mi és un desastre absolut, això de que... Si no estàs, o estàs molt a sobre o no saps a on estàs. O sigui, les noies aquestes del Mataró femení estan jugant a divisió d'honor... Plata? Quan tu sents divisió d'honor... Honor plata. No, seria una segona, no? No, sí, no? No, espera't. És la tercera. Perquè hi ha una divisió d'honor... La divisió d'honor elit. Això, elit. La divisió d'honor or, que l'han creat ara, i la divisió d'honor plata. Quan tu sents divisió d'honor, et sembla que és que estàs a dalt... Ah, no, doncs estàs a la tercera categoria dient-li divisió d'honor. Què fàcil seria posar primera, segona, tercera? Sí, primera, segona, tercera, no? A Waterpolo també. A Waterpolo és així. Divisió d'honor, primera, segona. El tema aquest de crear categories entremig de dues. Que perquè no perdin els drets esportius, han d'afegir entremig una cosa, que els de sota no el perdin, el nom. O sigui, si tu tens divisió d'honor plata, el de mig li has de posar divisió d'honor or, i l'altre, canviant, divisió d'honor elit, clar. Però això, el mateix amb el bàsquet, també, quan es van... Sí. Primer hi havia l'EVA, hi havia la màxima categoria, l'ACB, sí. L'EVA. I després van crear entremig les LEDs. Lliga Espanyola de Baloncesto Amateur. Que les van crear entremig. Per... I sí, seria millor dir primera, segona, tercera, quarta. Com fan els anglesos amb el futbol. Ho tenen així, no? També em sembla que tenen un nom de la Premier, perquè és la primera. Premier, la Championship, i després... Segona, tercera, quarta... Però els noms oficials són primera, segona, tercera, quarta, cinquena. I què passa si estàs a cinquena? Doncs estàs a cinquena, no sé. I jugues on te pots. Si et deixen. Sí, exacte. Però, clar, és complicadíssim. I doncs... l'handbol masculí, que està a primera divisió estatal, que seria la tercera divisió espanyola, sembla que la permanència en alguns moments perillava, està gairebé assolida. Tenen un partit clau aquesta setmana que ve. Bueno, jo com que amb l'handbol hi estic més ficat. Saps de què va? Aquesta setmana van guanyar, però va guanyar també el Banyoles. És això, i la setmana que ve van a Banyoles. I s'ho juguen en aquest partit quasi bé. Ara estan 3 punts per sobre? Sí, 3. Llavors una victòria situaria el Banyoles a un. A tan sols un punt. I l'últim partit, el Mataró visita el campió. No, no, això a vegades... Clar, això mai se sap. Ja són campions. Depèn. Són campions, han de fer fases, no? I es poden reservar una mica, no se sap mai. Però bueno. I, bé, però seria una llàstima també perdre 14 anys ja porten en la categoria aquesta. També és molt complicat pujar de categoria. En quina categoria pujaria? Segona. A la divisió d'honor, plata. Segona, no? Què és la segona? Què és la divisió d'honor, plata. Ja s'hi ha estat en aquesta, o no? No. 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 Tenia un altre nom. No, no. No, no i tampoc s'havia creat, no? La primera... Quan es va pujar a primera estatal ja hi havia la divisió d'honor plata per sobre. Deien divisió d'honor B. I ens quedaria així per repassar el futbol del Club Esportiu Mataró, que tot semblava indicar a principi de temporada que seria un dels candidats a ocupar les primeres posicions per tenir lloc, i ara no a la tercera, que només hi va el primer, sinó com a mínim a Superliga Catalana, però aquestes alçades del campionat, a 6 jornades per acabar la temporada, estem a 6 punts, si mal no recordo. Què li passa al futbol de Mataró? Hòstia.
Jo no ho sabria. Bueno, quan nosaltres anem... Raül Monroy... Ho sap. Ho sap. Ho sap. Ho sap. Ens ho explica. Monroy. De moment no, no tenim... Raül Monroy és mataroní. Sí, sí, sí. De fet, l'altre dia el teníem en aquí i em comentava, clar, per mi és perfecte perquè vaig en bicicleta al camp i no em suposa cap despesa. Però es queixava una mica de que no hi ha suport futbol, a veure, ja, de cap, ja de cap seu, tipus. De la nostra edat, al camp s'hi ficaven 4 o 5 mil persones als anys 70. I després, més o menys, s'hi van tornar a ficar quan es va pujar a segona B, a la primeria del segle XXI, el 2000, hi havia molt d'ambient. L'altre dia ho comentava amb algú més jove, que hi anava encara de jovenet, i recordava els partits aquells com veient un futbol que ara no es veu gaire, del Mataró. Quan hi va en Joan Vilà, d'entrenador, sí. el Miguel Álvarez. Álvarez, me'n recordo. Es veia un futbol fantàstic, eh? El camp s'omplia. Però què va passar? Que es va caure en picat. Va caure en picat. I costa molt tornar-ho a aixecar, llavors. Hi ha solució? No sé. El futbol és tan aleatori, em fa l'efecte, que també predisposició a tenir jugadors, a tenir... Si l'afició no la tens, tampoc tindràs calés per muntar un equip amb aspiracions formals a pujar a alguna categoria d'aquestes que s'inventin, no? No, i curiosament, abans el Mataró jugava contra equips de barriades, però ara no, ara veus que estan jugant amb Figueres, Granollers... No, clar, la primera catalana, Palamós... Equips, Palamós dels nostre, que abans estaven més amunt. El mal nostre és el mal dels altres, també, en aquest cas, no? De les ciutats grandetes aquestes, sí. Clar. És un... complicat arreglar-ho. Aquí no, només hi ha Vila-real. Que tingui aquesta capacitat. Aquests tenen el gres. Per això. No, però... Sí, bé, ja no només tenen un primer equip, sinó que tenen un segon equip, que hi ha el Miguel Álvarez, que també està en categoria estatal, i a més, sí, ja fent-ho bé. Tenen el gres. El gres, sí. Només fa el de passar per l'autopista per allà, ja ho veig. Que... Bueno, sí, i un pont. I voluntat en el seu moment, doncs de fer un equip, de fer una ciutat esportiva, però clar, però tenien calés a la caixa. I cosa que això, futbol, jo crec que no en remena gaire, el que són categories per sota, tindran el que els generi el futbol base, els equips que tinguin, les quotes que paguin, i a partir d'aquí poca cosa més. És una mica de ciutat, jo... Mataró. A veure, sí, perquè jo al final, jo que he sigut esportista, he anat a veure algun partit de bàsquet, he anat a veure algun partit de hockey aquí a Mataró, inclús de handball he vist algun també, perquè tampoc, o sigui, és a dir, no he sigut de veure molt d'esport, però algo aquí a Mataró típic, jo crec que a futbol no he anat a veure mai. Potser tampoc no he tingut ningú que, però no... I és curiós, perquè abans, el diumenge a la tarda, al camp del Mataró Futbol s'hi trobava tothom. Clar. Tota la gent dels altres esports es trobava el diumenge a la tarda, perquè no hi havia altres esports el diumenge a la tarda. No. Això ha anat canviant molt. Però ara els pavellons estan superocupats i vulguis o no vulguis, els equips han de jugar diumenge a la tarda, la gent, els pares han d'anar a acompanyar els nens i es va dispersant tot. I el que seria l'esport més d'èlit o de professional també té activitat durant tota la tarda i partits 3 mesos, clar, i per tant tot això et va restant. L'altra cosa és que per la tele es veu tot, clar. I abans no es veia un partit, es veia bueno, un. I encara. Un, havia... el diumenge a la nit i abans recordeu que els resums de futbol els passaven els dilluns. Mm. Vull dir que ni el diumenge, els dilluns. Això, clar, això no té, és a dir, no podem comparar, i no té res a veure. Història. Per tant, el futbol... Si no genera aquesta expectació i no arrossega gent al camp, doncs és perquè hi ha una diversitat d'oferta grandiosa i, per tant, tothom té més d'una opció, no? I veus a vegades per tele esports 3 o així, a vegades si fan partits de Cornellà o així, als camps, tampoc. No hi va gent, eh? No.
Bueno, aquestes últimes setmanes, amb la Tercera Federació, que s'estan jugant Sant Andreu, Europa... Sí, perquè va haver-hi el derbi. Van fer l'altre dia el derbi i va ser espectacular la quantitat de gent al Narcís Sala, es va fer la retransmissió per la xarxa, per BTV, la quantitat de gent que seguia... Sí, però ja està. No, no, sí, sí. És un clàssic. I encara estan en joc. Aquesta setmana han tornat a jugar a la mateixa hora. Era un derbi i, a més, s'hi jugaven alguna cosa, no? Sí, sí. I aquesta setmana a Vilassar de Mar van desplaçar milers d'aficionats també per veure el Vilassar Europa. Que el Vilassar també se la juga. No, que ja ha baixat. Va guanyar a l'Europa 1-0, però el Sant Andreu jugava a casa contra el Vilafranca, que també s'estava jugant baixar, i va guanyar el Vilassar i va guanyar el Vilafranca. Baixa del Vilassar i de moment no hi ha el líder de la Tercera Federació i es decidirà l'última jornada. Imagina't, doncs, quin negoci. Vinga, va, que ens queden res, menys de 10 minuts per a les portes de Sant Jordi parlar de llibres. Us havia demanat que m'expliquéssiu algun dels llibres que recomanaríeu. Comencem per en Pere. Molt bé. Bé, jo en tinc dos per recomanar. Un que és del meu esport, de la natació waterpolo, i que va fer el meu oncle en Joan Vallescà i Prat, i que és la natació esportiva Mataró, que abarca des del principi que es va començar a nedar al mar fins a l'any 1992, que es va parar. No? I jo crec que és un recull durant tot aquest període de temps que està molt bé, en el sentit de que està molt ben treballat, que hi ha resultats, o sigui, és allò que dèiem, un interès històric, quasi, perquè hi ha moltes dades, i per tant recomanaria aquest llibre, i també recomanaria, en aquest mateix sentit, el llibre del Santi Guerreres. Amb... Ai, mira, molt bé, eh? Ah, veus, home? Aquí guanyen punts, eh? Sí, sí, són tots d'actualitat rabiosa. No, perquè està molt bé el tema de saber la nostra història esportiva. I molt bé, jo precisament... No, ho has fet bé perquè encara me'n queden, per vendre. Sí, bueno. No, i per reclamar el segon volum. No? Exacte. Sí, sí, més de 100 anys de l'esport a Mataró. Molt bé. Però 1950. A veure si per arribar... Que no surt la Marta. No surt la Marta. No. Jo no puc. No he nascut. Saps què passa? Que això... hauríem de tenir alguna entitat o algú que sigués valent i fos editor de coses locals. Com que això no passa, això vol dir que o pagues tu i ho edites tu o no té sortida. Per tant, hi ha poc interès del que són entitats o institucions a vetllar per la seva història més pròxima. Perquè probablement moltes coses que no s'expliquin ara, clar, aquí ja no trobes testimonis de l'època, no? Per tant, això ja es perd. I jo trobo a faltar, clar, perquè ho pateixo, vull dir que no hi hagi algú que digui, va, cop de cap, ja l'editat tampoc és tan car com ho era fa uns anys. Però, per tant, jo crec que es perden moltes possibilitats de reculls d'històries al voltant de, no només de l'esport, de qualsevol altre fet social que marqui en una població i que ningú no té interès en editar-ho, vaja. Però no, està bé, Pere, que el recomani. Està molt bé. Està bé, la portada és maca. Sí. Santi, què? Digue'm tu. Que tu vens... Jo havia fet els deures. Sí, molts més. Tu ets els que vens amb més, no? Jo te'n demano un i tu me'n portes més d'un. No s'hi va, això, Santi. Primer, recomanar és molt subjectiu, perquè, clar, hi ha gent que recomana i no llegeix. Hi ha gent que fa entrevistes a algú que ha fet un llibre i no l'ha llegit. I això em fa molta vergonya. No és el cas. Quan vàrem ser eterns, és un llibre que ha sortit ara, de Lu Martín, que parla, mira, aquest que surt ara, que és un periodista barceloní, i parla de l'època de Guardiola, les interioritats del vestidor una mica, perquè ell té bona relació, diguem, amb Guardiola i el seu entorn, per tant, no diré que és xafardeig, però sí que una mena de xafardeig esportiu. Aquest que surt ara... T'estan posant pressa des de l'organització. Aquest està molt bé, haig de dir que està molt bé, també. Ara, espera, l'anterior. Open de l'Agassi, jo penso que a més està molt ben escrit, i a més és la història d'algú que no vol jugar a tennis, i el seu pare el fa jugar a tennis, i resulta que després va ser número 1 del món. Però quan el vas llegint i vas entrant en la seva història, ell hi havia dies que no es volia llevar per anar a entrenar. I clar, llavors resulta, no, però si aquest tio va guanyar tots els títols possibles, no?
I per tant, des d'aquest punt de vista, i a més això que està molt, molt ben escrit, i enganxa, eh? És com una novel·la, però resulta que és la realitat. La novel·la és la que sortia ara, que és En guerra, de l'Enric Calpena, que és al voltant de la història del Barça, durant la Guerra Civil, que alguns empleats del Barça van aconseguir mantenir el club, perquè el club aquest el tenien en el punt de mira i hagués desaparegut sí o sí. Però una gira que van fer a Mèxic els va suposar recaptar diners i amb aquests diners poder mantenir el club. Per tant, els jugadors del primer equip del Barça van estar, no sé si un mes o dos, fent una gira per Mèxic, això els hi va donar calés, aquests diners van permetre doncs, que el que semblava que trontollava poder mantenir l'entitat. I al meu no cal que us el recomani, que està bastant bé, saps? De fet, m'ha passat una cosa curiosa quan m'has enviat els llibres per WhatsApp, que és que ha quedat el llibre de l'André Agassi primer i el teu per sota. L'últim. L'últim. Sí. Llavors era la cara de l'André Agassi i a sota el cos del teu llibre. I dic, mira, ha quedat bé. Bé, són aquests, eh? Molt bé. Per tant, ja està, ja us els he dit. Que no són d'actualitat tampoc d'ara, però sí, el de l'An. Sí. El del Lu sí. I el del Calpena, sí. Sí. Josep. Bueno, jo te n'he dit un, a part, ja que hem parlat d'això de la història del natació, el que va fer el tiet Vallescà. Un altre que estava bé i que més podria lligar una mica perquè d'aquí 2 anys, fa 100 anys, a la Laietània, la història que van fer en Xavier Agustí i en Jordi Buscà. No sé ja si està en existència, si existeix. Fa temps, no? Sí, sí, quan van fer 75 anys. Bueno, el teu, el d'en Vallescà encara més. No, que ell és del 92, em sembla. Sí, fins va parar el 92. I aquest és del 2000, quan la Laietània va fer 75 anys. Per tant, malgrat tot, el més modern és el meu. Imagina't. Bueno, i llavors l'altre que jo havia dit era un del Manel Elias, el que és corresponsal a Ucraïna, i havia estat a Moscou, també, em sembla. Sí. I mentre estava allà va investigar molt l'última victòria de l'URSS. Es refereix l'URSS, quan va venir als Jocs Olímpics de Barcelona ja no era la URSS, ja havia punxat, i van venir com a equip unificat, que es deia. Però parlen com si tots... O sigui, ell va anar i es va posar en contacte amb molts dels esportistes que van fer medalla. I a més amb molts surten esports que nosaltres pràcticament els tenim, l'esgrima, la lluita grecorromana, la gimnàsia rítmica, la coneixem, però els intríngulis de com es preparaven, del muntatge que hi havia a la URSS. Hockey gespa del gel. Hockey gel... En parla quan surt en Putin. Quan parla d'en Putin, perquè en Putin, ara amb 60 anys, li va donar per fer un equip d'hoquei. Es va portar els millors exjugadors de la URSS dels temps històrics, va fer un equip, i es veu que feien uns xous que ho explica fantàstic, que quan en Putin xutava, els altres havien de fer unes, allò, per reixar, passar la pilota. I diu, i el porter ja era mètode Stanislavski d'aquest, de les cravioles que havia d'arribar a fer. Per deixar passar la pilota. I llavors se la... Però això és el final de tot, quan ja parla de quan la URSS ha caigut i el tema actual. Però està molt bé, explica vivències de Talant Dushebaev, per exemple, aquest, l'entrenador d'en Vol ara, que havia sigut el millor jugador del món i va guanyar l'or aquí a Barcelona, que hi havia un moment que es va creuar una mica, era jove i es va picar una mica amb l'entrenador del... Bueno, ells els ficaven automàticament al CSKA de Moscou, que era l'equip de l'exèrcit, i es veu que ja l'enviaven a Sibèria. Bueno, va anar a camí de Sibèria. Ja anava a camí de Sibèria. I no sé què va passar, que es va lesionar un dels puntals i llavors, com que havia estat fent molts bons partits, el van tornar cap aquí, si no, igual aquest no hagués. I bueno, moltes històries així que estan bé. Novetats locals d'aquests en Jordi, d'esports, no hi ha res. Que em falta la Marta. Encara que no soc tan històrica, però bueno, tampoc llegeixo massa, però bueno. Ens queda un minut. No, és molt ràpid. El llibre que jo et recomano és A pulmón, del Sergi Mingote, un alpinista que
si no recordo malament, va morir l'any passat o fa dos. És que ja els anys els porto bastant. Explica la història de com va fer 8 mils, crec que van ser. Volia fer-ho en 365 dies, però va haver de fer-ho en 2 dies més. És molt xulo el llibre i a més vam tenir la sort nosaltres de poder conèixer-lo i ens va poder ensenyar el seu, bueno, el documental, una mica del llibre, i vam poder, bueno, fer activitats de grup quan nosaltres estàvem a Sierra Nevada. I és xulo perquè explica de cada muntanya, cada pic, tota la seva preparació, tota la història i res. I tampoc, jo no sóc massa de recomanar, ja et dic, tampoc deixo molt, però aquest, justament com que vam conèixer-lo i vam poder veure-ho tot, doncs sí que ens el va dedicar i tot. En una preparació estàvem, de fet, moltes llegint el llibre. Doncs ho hem de deixar aquí. D'aquí unes setmanes més i millor. Nosaltres marxem amb música, marxem amb un festival de corals que hi ha hagut aquest cap de setmana a la Basílica de Santa Maria. Festival Internacional de Corals de Pasqua, amb la presència de corals provinents de diversos països d'Europa, així com també diverses corals mataronines. Nosaltres ho deixem aquí i tornem demà a partir de les 8 del vespre. Adéu-siau, bona nit.